Bon dia a tothom, benvinguts a aquesta activitat del Mobile Week Barcelona. Com saben vostès, és un acte que ha organitzat conjuntament l'Institut d'Estudis Catalans i el Mobile World Capital per abordar una de les qüestions més interessants que trobo jo en aquests moments com a repte de qualsevol societat avançada, que és com aplicar les noves tecnologies, la revolució de les noves tecnologies a un camp tan important com és la medicina i l'assistència sanitària. Vivim una revolució tecnològica que està canviant radicalment les nostres vides i això ho veiem. Com que estem enmig dels canvis, moltes vegades no ens adonem de la importància i de la revolució que aquests canvis comporten. Hi ha molts experts que diuen que la gran diferència entre aquesta revolució tecnològica i les anteriors és la velocitat, l'amplitud i la profunditat dels canvis. Està canviant tot tan ràpidament que fa només aproximadament 10 anys parlàvem de que estàvem en una època de canvis. Després vam començar a dir que estàvem en un canvi d'època. I ara fins i tot aquest terme de canvi d'època ens resulta insuficient. El sociòleg alemany Ulrich Beck ha tret un llibre pòstum molt interessant que es titula precisament Metamorfosi. I ell considera que la revolució tecnològica en la qual estem vivint provoca una metamorfosi del món en què vivim, de manera que al final d'aquesta transformació res del que ens envoltarà serà igual al que teníem abans d'haver-se iniciat. I Beck cita precisament els avenços en el coneixement de la biologia i la biomedicina com un dels factors més disruptius, en particular la revolució en el coneixement dels mecanismes moleculars de la biomedicina. És un dels àmbits doncs, on la revolució digital i la robòtica poden tenir més impactes, el de la medicina, i la telemedicina és ja una realitat en molts centres sanitaris i és sobretot una realitat que es generalitzarà o està cridada a generalitzar-se de manera molt propera. La intel·ligència artificial serà imprescindible per l'aplicació dels nous coneixements que ja tenim i la complexitat de la medicina personalitzada. Per tant, estem davant d'un desafiament com pocs hem tingut i poques vegades la medicina s'ha trobat en un canvi com aquest i per parlar d'aquesta qüestió tenim quatre ponents que estan molt directament involucrats en aquest canvi. A la punta el senyor Josep Amat és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, professor emèrit de la Universitat Politècnica de Catalunya i expert en robòtica aplicada al camp de la cirurgia. La senyora Alicia Casals és membre també del IEC, catedràtica també de la Universitat Politècnica i experta en robòtica aplicada al camp de la rehabilitació en aquest cas. El senyor Ramon López de Mantras, membre també del IEC, director del Centre d'Intel·ligència Artificial del CSIC a Bellaterra, i el senyor Jaume Raventós, membre del IEC i de la Direcció General de Recerca i Innovació en Salut del Departament de Salut de la Generalitat. Els he plantejat primer una pregunta una mica general perquè cada un d'ells aterri la matèria a la seva específica especialitat o camp de disciplina a la que es dedica. I crec que la pregunta és obligada. Fins a quin punt ens trobem en el disseny i en l'aplicació de les noves eines d'aquesta revolució digital que és la robòtica i el 5.G, etc. En quin punt ens trobem en aquests moments? Com pot evolucionar en els propers 10 anys i de quina manera es podrà implementar avenços com la telemedicina, la teleassistència, la telecirurgia, etc. Vull dir, és una pregunta molt general, però que jo els demano que la concretin tot el que puguin en els seus respectius àmbits d'estudi. Senyor Amat. Si comencem doncs, per el que heu comentat, d'aquesta sinergia entre disciplines com la robòtica, les telecomunicacions, la intel·ligència artificial o la microelectrònica, ha donat com a conclusions que ja s'ha començat a posar en marxa la telemedicina o la telecirurgia. Tot el que comença amb tele vol dir que hi ha hagut l'impacte molt fort de les telecomunicacions i per això avui estem en aquest entorn, no? Del Mobile Congress. Doncs les telecomunicacions, de fet, comencen a finals del segle XIX, quan Marconi, el 1897, fa la primera telecomunicació. I així es va avançant fins que la URSS, precisament la URSS, comença a utilitzar la telefonia mòbil a la dècada dels 60. No? Per tant, d'això ja fa una miqueta de temps. I les telecomunicacions es comencen a implantar, que podem parlar, podem transmetre dades o veu de punt a punt mòbil, doncs a la dècada dels 60 i que comença amb la primera generació UG.
que era una telefonia basada en la tecnologia analògica i, per tant, era una tecnologia amb moltes limitacions. Després, cap als anys 95, ja comença a venir la segona generació 2G, que això ja representa un nou pas perquè augmenta la banda passant i comença ja a poder transmetre no solament veu, sinó missatges molt curts, no? els SMS. Després ja comença la tecnologia 3G, que això comença en l'any 2003, comença a implantar-se l'any 2003 amb un nou protocol, el protocol IP. Aquest protocol IP ja permet transmetre no solament la veu, sinó que també música, imatges i inclús vídeo. I això obre les portes a una cosa tan important com el comerç electrònic. Després, en l'any 2007, es comença ja a obrir les portes a una nova generació, la 3G, la 4G, perdó, ja estem a la 4G, en l'any 2007, però és una tecnologia que es comença a implantar o queda implantada en el 2010. I aquesta tecnologia es caracteritza perquè augmenta la banda passant. La banda passant vol dir que es poden arribar a enviar informació fins a 2 megas. Perdó. Llavors, aquesta informació que es pot parlar... Ara estem en el 2007, que és el 4G. Eh? Sí. El 4G no. Doncs el 4G són 100 megas, 100 megas, perquè el 3G eren els 2 megas, passem als 100 megas. I això ja representa una banda passant molt més important que es caracteritza per la utilització massiva del protocol IP, a més, uns millors estàndards de qualitat i de seguretat que fan que aquestes telecomunicacions, que precisament són les que utilitzem ara, doncs ja tinguin un abast més important. I ara s'obre la porta la 5G. La 5G és una telecomunicacions que es caracteritza sobretot perquè la banda passant encara augmenta més, augmentem fins als 20 GHz, que això ja és un pas molt important, una latència, o si vol dir un retard amb les comunicacions de 4 mil·lisegons, que això ja representa una immediatesa, perquè 4 mil·lisegons per la percepció humana ja és pràcticament imperceptible. I no solament això, sinó que la 5G està previst que s'implanti d'una forma molt més ràpida que altres tecnologies s'han anat implantant. Aquest any precisament està previst que es comencin a fer les primeres proves, que per cert la primera comunicació 5G es va produir ahir precisament entre la seu de Vodafone a Castelldefels a Madrid, i està previst que s'acabi d'implantar al llarg dels anys 2019 i 2020. I esclar, aquesta nova generació permet sobretot això, la immediatesa, i fa que la xarxa ja passi a ser transparent, ja no sigui un problema tecnològic utilitzar la xarxa per les comunicacions mòbils. I això no és suficient, perquè hi ha també moltes altres tecnologies iniciades en la dècada dels 2000, de l'any 2000, com per exemple el Bluetooth o per exemple la Wi-Fi, les xarxes Wi-Fi, que són xarxes pensades de més curt abast, distàncies de fins a 100 metres, i per tant xarxes d'àmbit més local o familiar o privat. I per tant és aquesta xarxa ja una autopista que ramifica per tota una sèrie de xarxes petites locals, i això obre la porta a una gran quantitat d'aplicacions, entre altres, com és lògic, la medicina. La medicina se'n beneficia també d'aquesta capacitat de tenir comunicat sempre el pacient, l'usuari, l'hospital, els serveis. Doncs exemples, com heu citat, la telemedicina o per exemple la telecirurgia. La telemedicina no és un invent de fa 4 dies. El concepte telemedicina, mirin, el primer article que es publica sobre això és el 1924, a Radio News, a la portada ja es veu un pacient ensenyant la llengua a un metge que està a distància, que ho veu a través d'una càmera de televisió instal·lada a casa seva. Per tant, això passava als anys 1924, com a concepció. Ara, una altra cosa és l'aplicació. L'aplicació, mirin, l'any 1972 s'implanta per l'atenció mèdica en els natius d'Arizona, un sistema de l'Starpack que era poder fer atenció sanitària a gent que està disperta pels deserts d'Arizona des d'hospitals de referència dels Estats Units. O per exemple, l'any 1988 va haver-hi aquell gran terratrèmol que va arrasar Armènia. I llavors la NASA va poder utilitzar el seu programa que tenia preparat per treballar l'Space Bridge,
que consistia en poder donar assistència mèdica a distància i ho van poder fer en els pobres afectats dels terratrèmols d'Armènia des de 4 hospitals de referència dels Estats Units. O amb la tecnologia actual, doncs hi ha tot de programes d'assistència a la gent gran que operen a casa nostra. Però esclar, amb totes aquestes limitacions de la tecnologia de la 4G. I que la 5G representa un escaló molt important i que atenua tots els problemes que ara en aquests moments tenim. Per exemple, en telemedicina ara i actualment ja es poden fer ecografies a distància, ja es poden fer electrocardiogrames a certa distància, però hi ha unes certes limitacions. De totes maneres, moltes gràcies per aquesta introducció. Sembla molt clar que la telemedicina és el de tenir una consulta no presencial, ja si ho fem en la nostra vida rutinària i les nostres relacions amb els nostres nens, els nostres fills que estan a Austràlia per FaceTime o per altres, això també pot arribar a la medicina. En canvi, la robòtica és més complicat, no? Perquè exigeix potser... Quina és la penetració que pot tenir i quines són les possibilitats que ofereix la robòtica? Mira, en un moment... No, perdoni, sí. Home, amb la tecnologia tot ha anat avançant, no? Vam començar amb la medalleta, canviem un bit, després amb els sensors que poden transmetre a distància informació, el holter, aquí a partir, gràcies precisament a aquesta banda més ampla, ja es poden enviar imatges, però també hi ha la telerobòtica i la teleoperació que permet manipular a distància. Per tant, aquesta diagnosi o aquest seguiment també a distància aniran apareixent més i més dispositius. Hem parlat de fer una ultrasó a distància, que el metge pugui guiar i pugui dirigir on va. Doncs podem pensar en que el metge a distància pugui orientar la càmera per poder veure l'escena que li interessa, per veure si enfocar més la cara al pacient o controlar un palpador, i ja estem fent aquí també doncs anar seguint i anar doncs incorporant, no? Elements d'actuació i també aquests elements d'actuació, perquè la robòtica és el conjunt que actuació, però també generació d'informació. Perquè si tu portes un robot o si el robot està actuant i estàs interaccionant, aquesta informació queda registrada o pot quedar registrada i per tant anem fent també historial clínic i pot adquirir informació de fora i per tant una actuació del robot pot tenir en compte les dades que hi ha amagades d'aquest pacient, no? Tenint en compte tota aquesta informació. I entrem una mica en aquest concepte de teragnòstic, no? De teràpia i diagnòstic tot alhora, perquè es pot anar fent un seguiment i implementar el que en medicina en diríem el P4, no? 4 P's, que és de prevenció, predicció, incloure el pacient en forma participativa, no? I personalitzada, perquè anem adquirint totes aquestes dades i les actuacions poden anar sent més reals, no? Perquè bueno, tots ja hem informat sobre els quiròfanos intel·ligents, la robòtica a la cirurgia, que ja està fent cirurgia de precisió, etc. Però la robòtica més general, en l'assistència més convencional, o quedarà reduïda a, diríem, a les altíssimes prestacions, a les actuacions d'altíssima prestació? Ha d'haver-hi, o sigui, hem de saber, jo crec que és també responsabilitat, perquè amb la robòtica sempre pensa, i de vegades pensem, hem de fer un projecte i penses en el gran robot, i moltes vegades és una petita part d'aquest robot, per exemple, els sistemes de prevenció de caigudes. Serien sensors que s'utilitzen amb robòtica portable o amb humanoids i tal, doncs no podem aplicar això a la persona i per tant de vegades és el robot sencer com a màquina o tota la tecnologia associada a la robòtica que té una gran incidència i projectes com això de detecció de caigudes, que és una de les problemàtiques de persones grans o amb certa discapacitat de viure de forma autònoma, que ja és un pas més, que si a més doncs, fèiem amb algun sistema de supervisió pugui anar avaluant també l'evolució i preveure que pugui caure, no? o advertir de generacions possibles, doncs és una cosa que paulatinament ha d'entrar. Jo crec que hem de saber fer això, triar entre una màquina, que a vegades és necessària una màquina, perquè si pots tenir una rehabilitació a casa, o només que et facin moure una mica cada dia, t'estalvies de mort a l'hospital o de que degeneris amb llagues, doncs ja és un gran avanç, no? Per tant, és compaginar una mica
I la intel·ligència artificial, senyor López de Mántara, aquest sí que és un gran desafiament, no? Perquè estem entrant en la medicina personalitzada, estem entrant en la gestió de dades, milers i milers i milers de dades sobre proteòmica, sobre genòmica, i a més la medicina personalitzada aterrada a cada un dels individus. Què pot aportar la intel·ligència artificial? Bé, i què aporta, si pot posar exemples de lo que ja tenim? Sí, bueno, pot parlar fins i tot d'exemples molt concrets, però una cosa que és una mica preocupant quan es parla d'intel·ligència artificial és que la percepció de lo que és l'intel·ligència artificial és errònia moltes vegades en la societat. I fins i tot en gent ja d'un cert nivell professional, no només la gent del carrer. No? La intel·ligència artificial té moltes limitacions, moltíssimes, moltes més del que moltes vegades es pensa. Amb la sensació de que es pot fer gràcies tot i de que és com, té, com una espècie de fórmula màgica, no? Allò de que qualsevol tecnologia suficientment avançada és indistingible a la màgia, que ja ho va dir Arthur Clarke als anys 60, no? L'escriptor de ciència-ficció, doncs no deixa de ser cert, eh? Llavors el que passa amb aquesta tendència de vegades a exagerar i esperar massa de la intel·ligència artificial, hi ha aquesta tentació de que a l'altra banda d'aquesta comunicació que parlava per exemple en Josep o l'Alícia, a l'altra banda no hi hagi factor humà, és a dir, hi hagi software d'intel·ligència artificial que diagnostica, que fa pues, coses que en principi ens semblen molt impressionants. Però clar, la realitat és molt diferent. Aquest software, encara que basats ara en les noves tendències en analitzant, com deies, quantitats massives de dades, poden detectar patrons i coses en per exemple, imatges mèdiques que moltes vegades passen desapercebudes pel patòleg o pel metge, però en la realitat ja puc donar algun exemple de casos on es veu que el que realment funciona és l'equip persona-màquina, on no es tracta tant de que aquest software, per molt sofisticat que sigui i que tingui un grau d'encert extraordinari, hi ha aquesta tentació que deia, no? de potser ja substituir, més que substituir, fer equip. Hi ha un exemple molt clar d'un cas de diagnòstic de càncer de mama metastàtic, que el software només feia un 7,5% d'errors, o sigui el 92,5% de les vegades era un diagnòstic absolutament correcte. El patòleg millorava una mica, els millors patòlegs arribaven a baixar en l'error a l'ordre del 3-4%, però és que tots dos junts baixaven l'error al 0,5%, o sigui el 99,5% d'encert. Això només és un exemple, però n'hi ha més. Eh? Jo, de la literatura, jo he vist molts exemples on l'equip, el binomi persona-màquina, dona molt a guanyar. I a més té l'avantatge que no treus el factor humà del bucle de decisió i del procés diagnòstic ni del procés de terapèutic o el que sigui. I això penso que és molt important, perquè la medicina no és només fer diagnòstics acurats, sinó que també l'empatia, el tema del factor humà és absolutament fonamental. Com sabem, de vegades té uns efectes placebo extraordinaris. Després entrarem sobre aquesta qüestió, perquè és un tema en el que vull aprofundir, vale, perquè em sembla molt interessant. Però abans, el senyor Jaume Raventós, com que està a la Direcció General de Recerca i Innovació en Salut del Departament de Salut de la Generalitat, ens pot dir, de totes aquestes promeses, quines estan a la porta, quines estan a la cantonada i quines haurem d'esperar una miqueta més? Bueno, suposo que gràcies a Milagros, el 155 ens fa anar malament a tots, molt malament. El 155 malament, i les retallades. Llavors parlem al post-155. Molt bé, gràcies per la invitació. Jo realment estic fascinat d'aprendre tot el que els companys estan dient i sí que voldria doncs, fer un petit comentari sobre la part de robòtica i també incidir en el que m'has demanat. No? Realment hi ha un impacte sobre el malalt, ells són experts i no vull entrar en res perquè ells ho saben millor, després aprofundiran el tema, no? Però l'impacte amb el malalt és molt, molt disminuït i això és important. La cirurgia ambulatòria, com ha passat d'operacions amb laparotomia oberta, cirurgia ambulatòria, realment per laparoscòpia, pels da Vincis famosos que tots coneixem, doncs l'impacte és molt, molt menor. I això d'aquí doncs, permet a vegades no ingressar els pacients, disminució de costos en l'hospital, d'hospitalització, també té el seu cost el robot, però en qualsevol cas és un camí jo crec doncs, que ja està en marxa, ja està en marxa i malauradament els pressupostos mai serien els que hom desitjaria,
però vull dir, hem de tenir l'esperança de que es anirà implantant per tothom, sobretot per les grans avantatges pel malalt que té. No? Hi ha vegades que amb cirurgia oberta hi ha una disminució de visibilitat del camp, i en canvi amb robot pots arribar a racons, no sé, darrere el fetge, no? Si busques metàstasis en el peritoni, no? Coses d'aquestes que realment són una millora extremadament important per al pacient, no? Que això és l'important. No? Per tant, des del punt de vista de l'administració, jo estic, i no oblidem que estic en la Direcció General de Recerca i Innovació, no en el CatSalut, no en la part assistencial, i per tant, encara que estem en íntim contacte, perquè realment és funció nostra també i d'ells veure, el fer, què és... exactament, veure què és bo de la recerca, de tot el nostre teixit de recerca, i fer la transferència cap a l'assistència, que això és molt difícil. Hi ha una interfase que s'està fent, que és difícil de resoldre, però que l'administració té la responsabilitat de resoldre-la, perquè si no diré, escolti, perquè fa recerca, si és incapaç d'aplicar-la. No? Per tant, aquí sí que hi ha, doncs, aquesta interfase que s'està fent i que funcionarà i funciona. A mi m'agradaria tocar un tema que potser el Ramon s'hi ha costat més, i que com a part important, quan es parla de medicina personalitzada, de Big Data, tothom en parla molt, tothom té molta falera en fer-ho, però la medicina personalitzada ha existit des que existeix la medicina, perquè la medicina personalitzada és només considerar les dades diferents del pacient A amb les del pacient B. Si aquestes dades són una o dues, doncs la medicina personalitzada serà més pobra, però ja existia. Per tant, la falera de posar etiquetes a tot arreu, jo estic molt en contra. Bé, i en aquest sentit... No, però té la seva això, perquè no és el mateix una quimioterapia per tots els pacients, exactament, que un tractament d'una diana molecular que només funciona exactament en un percentatge dels pacients d'aquest tumor. Però el que vull dir, el gran canvi que hi ha... això necessita saber el diferencial genètic d'aquell pacient. No, efectivament. Però el canvi que vull dir, el canvi important, és el que ha passat en els últims 50 anys amb la revolució molecular. Exacte. I l'arribada de dades. El projecte del genoma es completa en el 2001. La part important del projecte del genoma està per venir, que són les conclusions de tota aquesta anàlisi dels milions i milions de bases, no? I per tant encara no ho estem veient tot, però sí que estem veient com realment això està progressant de forma exponencial. Per tant, des del punt de vista de la teva pregunta en concret, què està fent l'administració? L'administració està a punt de treure un llibre blanc de medicina personalitzada on es considera tot el que s'ha fet fins ara, quins són les novetats que realment s'han d'incorporar a l'assistència, efectivament per fer una medicina més feta a mida. Jo aniria més lluny de la medicina personalitzada, és el tema que potser m'agradaria tractar, i el Ramon potser l'ha encetat una mica, no? Que és el que es diu la medicina de sistemes. A la medicina personalitzada hi ha una cosa que va més lluny, i és la medicina de sistemes, quan considerem aquests grans algoritmes que estan encara per desxifrar i per crear, però que sí que relacionen totes aquestes dades, però també les dades clíniques, que ha sigut el gran oblidat sempre. Perquè hem parlat de proteòmica i genoma, jo he treballat, jo soc metge, soc investigador d'aquesta casa principalment durant molts anys, i he treballat en bases moleculars del càncer i hem fet proteòmica, genòmica, tot. Però en canvi les dades clíniques no s'han arribat encara a objectivar d'una forma fefaent que puguis digitalitzar, i aquí la ciència digital, doncs, ens ha de donar la mà i aportar-nos cap aquí. I en aquí, el punt, i amb això acabo aquesta intervenció, el punt més important és la creació, al contemplar totes les dades conjuntament, la creació de nou coneixement que no es pot tenir experimentalment. Això d'aquí, jo per exemple, en recerca, doncs veus que a vegades els aplicatius que et relacionen molècules et diuen estan molt bé, estan posades així, però aquí al mig li falta una quinasa, perquè s'ha de fosforilar una proteïna, i llavors tu t'han creat coneixement nou que tu experimentalment no tenies. I el pots anar a buscar aquella quinasa i trobar-la, i igual és una molècula importantíssima per al desenvolupament d'aquell càncer. La primera revolució d'aquesta aplicació tecnològica serà un salt en el coneixement? És probable, és probable. De fet, ja hi ha... Me refereixo a l'anàlisi de totes aquestes dades clíniques, que ara, per impossibilitat material de relacionar factors, no podem. I en canvi, amb la potència del software basat en intel·ligència artificial, que és capaç, doncs, de detectar patrons, irregularitats, que coses que en llocs on, ja et dic, no és fàcil d'identificar per part de nostra, per part de les persones, doncs això seria, és una ajuda absolutament molt important. De fet, ja es va publicar no fa gaire un resultat de que hi havia, s'estaven utilitzant, tenia que veure amb la probabilitat o si la conveniència o no de fer una biòpsia en funció de la probabilitat de que hi hagués un problema greu en tema d'altra banda, tema de càncer, no? I s'estaven analitzant nou, si no recordo malament, nou variables que tenien que veure
amb aspectes intracel·lulars, de dins de la cèl·lula. En canvi, el sistema, analitzant quantitat de dades, es van donar compte els dissenyadors del sistema, amb la seva sorpresa, de que n'estava avaluant, estava considerant no 9 característiques o fitxes, no 12. I aquestes 3 addicionals que nosaltres no teníem en compte, com és això, no? Resulta que eren intercel·lulars, relacions intercel·lulars. I això és una contribució, això és un nou coneixement. A partir de que ara en lloc de 9, doncs, considerem 12 variables o 12 elements, no?, a l'hora d'avaluar aquesta probabilitat de si convé o no fer una biòpsia o no, no? Per exemple. Alguna qüestió sobre afegir sobre això? O entrem en un altre tema que a mi em preocupa. És a dir, una cosa són les possibilitats tecnològiques, i és evident que la telemedicina ja és factible en aquests moments. Una altra cosa és que sigui factible organitzativament i que el sistema sanitari, suposant que tingués els recursos, que aquesta és una altra, no parlarem avui de recursos, parlem de capacitats organitzatives. Aquestes noves eines tan útils poden, segons com s'apliquen, saturar un servei, per exemple? Estan preparats els professionals sanitaris per entomar el canvi, la formació contínua que es requereix i accelerada que es requereix per estar al dia en el manejo, en la utilització d'aquestes tecnologies? Això en un context de pressió assistencial creixent i de cada vegada més malalts, pluripatològics, un perfil de pacient complicat, etc. M'agradaria, si ja han pensat, que em diguin. Sí, sí, en principi és buscar, com abans ha introduït el concepte de que ens ajudem persones i robots o sistemes intel·ligents, no? I per tant la tecnologia i el fet de poder transmetre i disposar totes aquestes dades, per exemple, permet que tasques que siguin més rutinàries, i si posem el robot, que tasques que siguin més de força, les pugui fer una màquina. Aleshores es tracta de buscar aquestes, per exemple, i ja em consta que ja a Xina s'està fent un diagnòstic previ, per exemple, no? Ara és molt fàcil, si tens una facilitat per accedir al metge cada setmana, doncs col·lapses els caps, no? Doncs, i s'està fent, i aquí també una mica un cert filtre d'entrada de diagnòstic. Doncs si això es pot fer automatitzat, inclús robotitzat, amb una aparença humana, perquè doni una mica més la confiança. Això pot ser molt bé, com deia el Ramon, no? De lo que hi ha és una acumulació de dades i una relació de dades amb un sistema expert. Una màquina és més factible de no equivocar-se que una persona, no? L'altra cosa és, en els casos que ja puguin ser dubtes, passa al segon nivell, però aquest primer filtre és importantíssim, s'ha demostrat aquí, i per tant hem de saber jugar-hi i on es posa cada cosa. No, és evident que el que ha explicat ara l'Alícia, que aquesta primera tria de forma automàtica i inclús interiorment despersonalitzada, però que en canvi l'usuari, el pacient, no ho percebeixi, perquè a vegades si l'atenció la fa un robot, l'atenció, quan dic un robot, no vol dir un robot amb braços, sí. Un sistema artificial, sí. i el pacient no ho percep, segueix sent tan humana, però en canvi té l'avantatge de que permet fer una atenció molt més freqüent, perquè el pacient necessita moltes vegades, quan sobretot aquesta vida avui dia unifamiliar, no? Que necessites més una atenció personal i més freqüent, et permet fer una tria i només arribar a parar a l'especialista quan realment és necessari, i per tant pot millorar l'eficiència dels serveis sanitaris. O sigui, això que dèieu, no? Fa uns dies m'explicaven una experiència que s'està assajant amb l'Hospital de Sant Pau, de telediagnòstic i teleseguiment de malalt crònic. En aquest cas, amb pacients d'esquizofrènia. És un programa que amb determinats paràmetres i determinada informació preveuen recaigudes d'un brot psicòtic en pacients amb esquizofrènica que són resistents als tractaments o que no es mediquen bé, etcètera, etcètera. Clar, jo pensava, això pel metge és fantàstic, però per la família, per la família molt més. Cal, en tot cas, que també els pacients o les famílies puguin, diríem, incorporar-se a aquestes eines. I aquí tenim un gap molt important, que és pràcticament generacional. Com fem per incorporar les noves tecnologies una cohort de pacients que en la seva gran majoria, per raons biològiques, són més grans,
poc digitalitzats i que alguns d'ells no saben ni què és internet. No? Suposo que sí que tenen una neta que sap què és internet, però com ho fem per incorporar els propis usuaris en aquesta dinàmica? Jo crec que és una responsabilitat dels que desenvolupem tecnologia el poder fer la interfície que la persona sàpiga. És evident, hi ha tota una sèrie de coses que ha de ser, com deies, la neta. Però ens trobem a la vida quotidiana amb moltíssimes coses domèstiques que ens encallem tots. Jo, per exemple, a la universitat m'encallo amb el graduar la calefacció. Per tant, això és culpa del qui ho ha dissenyat. Anem a buscar aquella manera d'expressar. O sigui, és importantíssim no només desenvolupar el potencial, com posar-nos en la pell de l'usuari i en aquest cas pensar en tots els nivells d'usuari. No? Això és allò de que ningú va dir que seria fàcil. No? En cap cas hi ha res fàcil. No? Llavors la societat del nostre país perdurarà i nosaltres ja no hi serem. No? Per tant, en algun dia això vol dir que les coses complexes un dia s'han de començar perquè es vagin implantant progressivament i vagin fent representant la millora de la societat. No? Per tant, el que has dit tu és totalment cert, vull dir, no es pot implantar esperant que funcioni demà per tothom, perquè hi ha gent de moltes edats, però realment s'ha de començar, i s'ha de començar doncs, amb uns altres plantejaments, uns plantejaments de que la tecnologia avui en dia doncs, ens permet dissenyar com hauria de ser aquesta medicina d'aquest segle, i llavors que hem de posar les bases per això. Això és molt complex, perquè jo des del punt de vista, i ara parlo com des de l'administració, s'ha donat un pas doncs, amb la recollida de dades, per exemple. No? Hi ha un programa que la Generalitat ha posat en marxa, un repositori on es recullen totes les dades doncs, de les altes mèdiques, el CMBRD que es diu, dels informes d'assistència, de farmàcia, de receptes, de tot. No? Això d'aquí són unes dades que ja es tenen i que es poden utilitzar. Ara, parlant del que parlàvem de la medicina de sistemes, això pot ser insuficient, perquè com les hem de recollir, en quin format, qui les ha d'utilitzar, com, quan, les hem de recollir, quin ús a l'edat pediàtrica. Escolti'm, resultats en microbioma són fascinants, no? La microbiota dels budells i la correlació amb la malaltia inflamatòria crònica, la malaltia de Crohn, la colitis ulcerosa, que pot ser deguda a un mal ús, excés ús d'antibiòtics a l'època pediàtrica. Però clar, ens estan plantejant, escolta, hem de recollir les dades amb un detall tan precís en tota la vida d'aquesta persona des de que neix. Això d'aquí són coses que s'han de considerar, sí, i que són molt difícils. Quines dades hem de recollir? Estem, encara que no tenim història clínica electrònica universal per tothom, s'ha anat implantant. Quants anys fa que sabíem que la història clínica universal electrònica havia d'estar posada des de que la informàtica és d'ús corrent? Encara no ho tenim implantat. Li posaré un altre exemple encara més sagnant. És a dir, jo me'n vaig a Palència, a Sevilla, a Berlín, i amb la meva targeta del banc, els bancs s'han posat d'acord per tenir un llenguatge comú, puc treure diners i fer transferències, fer el que vulgui. Però no puc anar al servei sanitari de Sòria o d'Osca perquè no m'atenen, perquè no tenen la meva recepta electrònica o no tenen... Però hi ha un aspecte molt senzill que sí que jo el vull parlar perquè crec que és quasi dia que és un mea culpa de la nostra societat. Hem invertit molt en medicina curativa i molt menys o molt poc en medicina preventiva. És evident que sabem molt de medicina preventiva, però per què no ho hem implantat abans i millor? Allò que em deien a la facultat, en aquesta facultat on vaig estudiar, deia, escolti, la millor manera de curar una malaltia és no tenir-la. No? Que és una obvietat, però és veritat. I la més barata. El país de dieta mediterrània ens està augmentant la diabetes infantil, ens està augmentant una patologia absolutament doncs, de mala alimentació, etc. Pues això ho hauríem de fer. Això d'aquí és una cosa que no toca avui, però que val la pena dir-ho. Sobre el tema de les capacitats dels pacients, això, alguna cosa més? Si no, passem a un altre tema. Bueno, hi ha un altre que ja ha sortit tangencialment, però que jo crec que és nuclear. A veure, durant molts anys hem dit que el sistema sanitari tenia el problema de que el metge estava al centre del sistema i el pacient era, un diríem, l'objecte del sistema. Ara, amb les noves tecnologies, moltes vegades es passa, i alguna gent que està entre el públic tindrà aquesta experiència, d'arribar a la consulta del metge i trobar el metge mirant i parlant amb ordinador i passen 10 minuts abans que es gira i et saluda, diríem, no? Poden arribar a estar les noves tecnologies tant en el centre del sistema que encara dificultin més una medicina humanista, que ja ara, sense aquestes tecnologies, ja és difícil. Els recordo que Gregorio Marañón, jo penso que deu ser encara vigent, va dir que la principal eina del metge era la cadira, que vol dir escoltar, l'oïda.
Llavors, amb les noves tecnologies correm el perill de que estiguem més pendents i més, diríem, dominats per les tecnologies que en l'atenció al propi pacient, en l'empatia amb el pacient. Aquí m'agradaria que entressin a fons, si pot ser. Endavant. Si volen, els hi comento, no? Jo crec que les noves tecnologies són una eina i aquesta eina en pot ser un ús o un altre ús. Jo crec que la gràcia de les noves tecnologies, aquestes simbiosis que he dit, no? Des de les telecomunicacions, la microelectrònica, l'informàtica, la intel·ligència artificial, inclús la robòtica, fan possible tot això. Una altra cosa és que nosaltres, el sistema sanitari, ho faci un bon ús, eh? Però com a mínim té l'avantatge que ara ja no és un problema tecnològic. Tecnològicament, ara costa molt de dir això, tecnològicament no ho puc fer. I per tant, això per exemple de la historial mèdic universal, no? La tecnologia ho permet i a més amb uns costos cada vegada decreixents. Ara és un problema de gestió dels sistemes sanitaris que siguin capaços d'assumir totes aquestes millores i incorporar-ho en la gestió pública. Sí, i afegiria que bueno, de vegades aquests recursos que es comenten s'ha de mirar si no reverteixen, perquè és la contaminació de la persona, no? El factor humà, perquè que tinguis l'ordinador davant, sempre hi ha el factor humà del metge, que depèn de la pressió, perquè si només té 5 minuts per visitar, sí, és el factor humà i els condicionants, que van una mica en aquesta línia. Però aquesta més inversió en que això sigui, ha d'anar per un millor servei, i un millor servei vol dir que potser el malalt no es posarà malalt, perquè això ho detectarem abans. Per tant, sempre, clar, no podem mirar la tecnologia sola, sinó que és veure com la portem cap aquí, no? que sigui sempre aquesta parella simbiosi, la persona i l'ús que fa de la tecnologia. No, bueno, el perill de que la tecnologia mal usada o abusada doncs plantegi el problema de que contribueixi a deshumanitzar la medicina, i és, clar, el problema hi és. I clar, depèn de nosaltres, no? Potser d'evitar-ho. Ahir estava en una espècie de tertúlia amb el doctor Lecuona, que és un cardiòleg de l'Hospital de Baracaldo, i ell m'estava dient això, m'estava dient, ens trobem, moltes vegades, és que s'ha de recordar el jurament hipocràtic i que s'ha d'insistir de vegades amb els meus col·laboradors i amb els meus estudiants de medicina i tot, la importància del factor humà, no? I va sortir aquest tema precisament, que potser les tecnologies aquestes tan sofisticades que com dèiem abans, de vegades ens semblen màgiques, puguin accentuar aquest problema, puguin encara fer que accentuïs aquesta deshumanització de la tecnologia, no? Aplicada a la medicina. Això també, vaja, jo aprofundint en el que ha dit els meus companys, estic totalment d'acord, no? Evidentment l'ús de la tecnologia depèn de les persones, tenim exemples al llarg de la història, doncs, de l'energia nuclear, fa electricitat, fa els millors diagnòstics amb càncer i fa bombes, no? Per tant, aquí està tot dit. La decisió, abans ha sortit també, la decisió jo crec que ha de ser sempre compartida home-màquina o persona-màquina. Jo crec que estaríem d'acord molts, i sempre surten molts foros, que la decisió final ha de ser persona amb la màquina, ajudada. El que també voldria dir en el camp de la medicina, i és molt interessant perquè doncs, hem vist l'evolució del que era el metge de fa 50 o 100 o 80 anys, que era generalista, i anar creixent les especialitats, i ara ens trobem amb la situació que els especialistes són molt competents, molt bons, però a vegades el malalt diu, i jo voldria un generalista també ara, no? I a vegades diu, escolta, m'estan demanant el mateix, demanant una persona que t'analitzi, que et vegi, que segurament et doni un recolzament també personal, humà, psicològic, i ell t'orienti cap als especialistes, que són els que en última instància intervendran sobre aquell procés, no? Però, per tant, això d'aquí també ens diu que justament la medicina, quan parlava jo de la medicina que a mi em fascina, que és la medicina de sistemes del futur, doncs que algun metge amb una àmplia visió, sobretot amb una pantalla ordinador davant, perquè haurà de veure el genoma, les seqüències, les mutacions que té, els SNPs, totes les anomalies moleculars, les haurà de veure allà per saber què ha d'aconsellar en aquell pacient. Però sí que és veritat que s'haurà de tractar tot generalment per una persona que serà el metge. Un punt que també has comentat abans, que és molt important, i és que realment sí que és bo que el pacient es pugui informar.
O sigui, ha de tenir criteri, aquí teníem un problema molt més ampli, que és l'educació, com es fa l'educació, la formació, com l'esperit crític davant de conceptes que el pacient de primera instància no entén, però sí que és bo que el pacient pugui discutir, saber més el que té. No? És evident doncs, que hi ha molta informació porqueria en la xarxa i que també pot portar doncs, a mals entesos no? o errors, no? però en qualsevol cosa jo crec que en tot això aquí és evident que hem guanyat. Eh? Si no podem negar la cultura i la informació com un gran avenç de la humanitat. No? Bueno, el que passa és que potser hauríem d'arribar a la conclusió de que de la mateixa manera que tindrem programes per formar els professionals en l'ús tècnic de les noves tecnologies, en aquests programes hi podríem afegir una part que hauria de ser també central de dir com utilitzar d'una manera més humanitària o més humanística aquestes tecnologies. No és un suggeriment pels que tenen responsabilitats sí. organitzatives. No, a la Universitat d'Oxford s'acaba d'obrir fa aquest curs, em sembla, el curs passat, un grau nou en el meu cas, en el camp d'intel·ligència artificial, que es diu intel·ligència artificial i filosofia. Clar. On es dona molta importància, s'enfatitza molt aquest aspecte més humanístic i ètic, etc., de la tecnologia i, per exemple, de la intel·ligència artificial. Una última pregunta abans de donar sí, la veu. Aquí hi ha una petita part que també voldria dir, sí. I a vegades critiquem molt la medicina, falten recursos i tal. També hauríem de parlar, i això ho som tots, el públic ho som tots, els sí. possibles malalts som tots, no? Per tant, amb quin criteri, amb quina responsabilitat social acudim al metge, no? Jo que m'he criat en aquest hospital i he fet guàrdies en el seu moment fa molts anys, esclar, a Vall d'Hebron, un hospital de punter, de nivell 3, no es pot col·lapsar per mals de queixal, m'entén? El mal de queixal ha de ser el propi pacient que no vingui aquí d'urgències amb un mal de queixal. Al cantó hi ha un ictus, hi ha un infart de miocardi, una persona que necessita un terciari d'aquests. Sobre això tindríem una gran discussió. I això és una gran discussió, però realment jo crec que hem de ser conscients. Sí. I des de l'altre cantó, si ens sentim tots pacients, hem de ser responsables de l'ús que fem de la sanitat. Evidentment, però jo sempre en últim terme sempre dic el mateix. El pacient que va a Vall d'Hebron pensant que 7 hores li resoldran allò que si va pel via metge convencional li resoldran en 3 setmanes, aquest pacient està fent una tria intel·ligent. Una altra cosa és que no sigui de cost efectiva ni que sigui cost-oportunitat idònia, però el pacient com a pacient està fent una tria intel·ligent. Per tant, no culpem el pacient, creem mecanismes... Sí, totalment d'acord, però que aquest pacient sigui conscient que igual deixa un senyor amb un ictus a la caixa directament. Sí, d'acord, això no volia discutir-li. Com veuen el sistema sanitari en aquests moments per entomar el repte que representa posar-se a les últimes fronteres en noves tecnologies? Creuen que serà possible? Què s'hauria de fer? Exigirà un increment de recursos molt elevat o no? Com ho veuen? Perdó, abans de donar pas a les preguntes de la gent. Senyor Amat. Nosaltres som uns mirant des del punt de vista de l'enginyeria, però en canvi percebem que el sistema sanitari català està ple de metges conscienciats i interessats per la tecnologia i no en són gens reacis. Llavors, la responsabilitat nostra precisament és d'aconsellar o implementar els sistemes que els serveis sanitaris realment necessiten i no posar tecnologia forçada, perquè també hi pot haver-hi la inflació de tecnologia que encareix sense que la millora de la qualitat quirúrgica compensi el sobrecost i la sobrecàrrega que representa pel sector sanitari. Jo crec que és una cosa de responsabilitat de tots, però jo constato que molts dels metges amb els quals nosaltres treballem tenen un nivell extraordinàriament molt alt de capacitat d'acceptació de la tecnologia en els nivells justos que fa falta en el nostre sistema sanitari. Aquesta funció és de les agències d'avaluació tecnològica, no? Suposo, avaluar els beneficis, no? El cost-benefici. Sí. Sí, sí, també és responsabilitat del que desenvolupa aquesta tecnologia facilitar, perquè realment és un repte. El metge, el cirurgià, detecta unes necessitats. Està veient la tecnologia a l'entorn i bueno, a nosaltres ens ha passat, no? Ens venen a demanar, tinc aquest problema, a veure si la tecnologia ens el pot solucionar. I per tant, hi ha una ànsia d'utilitzar-la bé, és un repte. Clar, no tot també és així, també hem de preocupar-nos de que la tecnologia sigui prou propera i prou fàcil d'utilitzar com perquè qualsevol no es vegi abrumat, perquè és evident que el personal sanitari està, a part de tots els coneixements mèdics, està amb la llau de noves possibilitats, que és un repte de vegades en àmbits molt diferents i per tant difícil d'assumir. I per tant també és responsabilitat nostra doncs, fer-los-hi fàcil.
Bé, jo penso que no s'ha de mai infravalorar la capacitat i la professionalitat dels professionals, no? De la gent, en aquest cas de la medicina. I una altra cosa molt important, no s'ha d'infravalorar que hi ha una cosa que es diu el sentit comú, no? I per sentit comú és que és obvi, bueno, per mi almenys és obvi, de que bueno, la gent està posant les piles en tot això de les tecnologies. I per tant jo sóc optimista en quant a l'adopció d'aquestes tecnologies per part dels professionals en general. Sí, jo estic d'acord, estic d'acord amb el que s'ha dit, i sóc optimista també, és una cosa que serà lenta, que té inicialment la implantació té un cost, a llarg termini ha de baratir una mica la medicina, sobretot si arribem aquí a fer aquesta medicina de sistemes, amb una recollida sistemàtica que ens permeti predir futurs. No? Per tant, això d'aquí també és una connivència, una complicitat del pacient i l'equip mèdic que han de tenir, una bona educació, com deia Joaquim Costa, no? Pues l'educació comença en el jardí d'infants, no? Per tant, hem de pensar que és molt important cuidar el sector educatiu perquè la gent progressivament arribi a entendre aquestes coses que deia fa un moment, de com s'ha de fer, quin ha de ser l'ús. Però la implantació, jo crec que el camí està escrit i és qüestió de temps, esforç, recursos en aquest moment d'implantació. Per exemple, això que he dit de la recollida de dades és fonamental. És clar que estem al 2018 i la recollida de dades encara no és perfecta, ni de lluny. No? Per tant, doncs, és clar, posem-nos les piles. No? Molt bé, tenim 10 minuts, una miqueta més. Si algú de vostès té alguna pregunta, sí, endavant. Bon dia. Bueno, primer de tot, gràcies als ponents de la taula per compartir els seus punts de vista, primordialment optimistes, i crec que s'ha de remarcar això. Voldria conèixer la seva opinió al voltant d'una notícia que ha aparegut recentment. Hi ha una iniciativa d'un professor de la Universitat de Harvard que es diu George Church, que ha creat una empresa que es diu Nebula, que sembla ser que pretén acostar el desxiframent de l'ADN de les persones individuals, compartir-les amb un banc comú amb la tecnologia blockchain, i després a més obtenir recursos de les persones que comparteixin el seu ADN, puguin obtenir recursos sobre aquest. No s'entén molt bé. Comparteixin l'ADN. Sí, exacte, comparteixen ADN. Aquesta empresa, diguéssim, els hi facilita la seqüenciació del seu ADN. Fent això, comparteixen l'ADN utilitzant, diguéssim, la tecnologia blockchain. Sí. I a partir d'aquí, diguéssim, es crea un banc comú, i els que participen, diguéssim, més o menys podrien obtenir recursos de compartir aquest ADN. Voldria conèixer el seu punt de vista d'aquest tema. Interessant, eh? No tenia ni idea d'això, no. O sigui, se suposa que el que faciliten és les seves dades. I això pot tenir utilitat per arribar, si és molt compartit. Clar, aquí la qüestió de per què es fan servir les dades, de qui són les dades i com... Amb el blockchain té l'avantatge que estàs preservant una privacitat, no? Comparteixes només dintre d'aquell... Exacte, que és un dels problemes que sovint surten, no? El tema de la privacitat. Jo no ho sé, hauria de veure de què es tracta, no? però tampoc... a mi a priori em sembla que pot ser beneficiós això. Jo, tornant al problema ètic que pot ser aquest d'aquí, de com s'utilitzen les dades, jo crec que és un tema molt estudiat, posat sobre la taula, i que realment hi ha uns perills. No? Vull dir, clar, la persona que hagi de tenir la malaltia de Huntington estarà sana durant 20 anys i la tindrà, la diagnosticarà en els 20 anys i després morirà abans dels 40, no? Per tant, això d'aquí en mans d'una, el clàssic, no? D'una agència d'assegurances, doncs aquella agència no li farà l'assegurança, no? Per tant, aquesta part la tenim clara que l'hem d'afrontar d'alguna manera que sigui doncs, portable per la ciutadania, no? Jo crec que el posar dades, facilitar-les, és un avenç, és bàsicament el que s'està fent de forma anonimitzada per les administracions de tots els països. Jo no conec aquesta iniciativa, però en qualsevol cas, si és facilitar-les obertament, doncs segurament és una millora de cara a les conclusions que se'n puguin treure. El programa de la Generalitat de recollida de dades està a disposició de tots els ensos públics que fan recerca del país. Però estan sotmeses a un programa d'anonimitzat, per tant no es pot dir a qui pertany una dada.
Efectivament. El problema d'aquestes coses també que estigui a l'abast de tothom, perquè és clar, si és una cosa molt elitista, o en un cas només hi tenen accés, doncs pues una part molt petita és privilegiada de la ciutadania per qüestions econòmiques o el que sigui, aquí entrem en un altre tema molt delicat, que aquí ja, potser no, ja no començaria a estar-hi d'acord. No? Hi ha alguna altra qüestió més? Endavant. Bon dia, primer felicitar-los per la conferència. Hi ha una màxima, no, que diu l'ésser humà no és una pura màquina, però a la vegada és una màquina meravellosa. Si nosaltres som els creadors de les màquines, a nosaltres qui ens va crear primer? Creu que a la final anem evolucionant cap a una medicina que es perdi el sentit humà? Que ja ha sigut un debat que hem dit, i després el que és a nivell la revolució del jo robot, creu que les màquines ens poden arribar a dominar quan nosaltres som els creadors? Gràcies. Les màquines que es puguin arribar a dominar, no, per iniciativa pròpia, descartat completament. No ens preocupem, no ens oblidem d'això. Està molt bé per les pel·lícules de ciència-ficció, però una màquina no tindrà mai ni iniciativa pròpia, ni cap objectiu, ni cap desig, ni cap res, vull dir, ni que pensament conscient ni res de tot això. És una percepció completament errònia de lo que és la intel·ligència artificial, que pues sí, que malauradament és bastant comú, influenciat per mitjans de comunicació que fan titulars, que van a la la recerca del titular, no? I també pues, molta gent potser ha vist les masses pel·lícules, no? En general, però en sèrio, vull dir, la realitat és que una màquina no es rebel·larà mai ni se n'ens controlarà mai. A veure, som nosaltres el problema, ja ens deixem controlar per les màquines, estem esclavitzats per aquests catxarros, massa, no? Massa i tot, no? I ara es parla de l'internet de les coses i jo estic llegint coses que em preocupen molt sobre l'internet de les coses, no? que si et fa la nevera que queden pocs ous, que la nevera automàticament compri ous. Bueno, a veure, potser no em vull comprar ja d'ous jo, que sé, m'he decidit que no menjo mai més ous, no? I hi ha tota una sèrie d'aspectes que són bastant absurds. El control, la dependència que tenim de la tecnologia, és òbvia que tenim dependència de la tecnologia des de fa molt de temps ja, però sempre i quan aquesta dependència sigui per facilitar-nos la vida i sigui amb sentit comú, altra vegada insisteixo en aquest concepte de sentit comú, doncs val, llavors tot molt bé, però oblidem-nos de màquines que ens arribin a controlar en el sentit aquest que veiem a la ciència-ficció. Jo voldria afegir una cosa, que estic totalment d'acord amb el que diu el Ramon, no? Però voldria afegir una cosa important, no? Amb aquesta falera de les etiquetes, hi ha hagut en algun moment, possiblement la més encertada, que s'ha parlat de medicina holística. Holística vol dir general, global, de tot, incloent. I el centre d'aquesta medicina holística és la persona, és l'ésser humà, la persona que té sentiments, que té dolor, que té aquestes coses, que d'alguna manera la ciència encara no tracta, doncs, com una... però objectivament, per tant, es pensa en la persona com a centre d'aquesta medicina. Una altra cosa és que no podem oblidar que tenim 20 segles d'història i tenim una ciència que afortunadament s'ha desenvolupat i ha crescut de forma bestial, no? Per tant, tenim uns coneixements científics i tenim les consideracions que òbviament s'han de tenir, el metge ha de tenir cap a la persona que és el malalt, no? Per tant, jo no tindria por d'això, eh? Estic d'acord amb el Ramon. Allà, sí, hi havia una pregunta més, sí. Senyor Sánchez. Sí, sí. Al doctor Raventós yo quería preguntarle algo en relación con la medicina personalizada. Es decir, yo creo que es un tema que ya desde hace unos cuantos años, desde luego en Estados Unidos más todavía, viene demostrándose su utilidad. Ahora se le llama de precisión porque bueno, es más concreto el término, pero la pregunta iba en relación con la política que la Generalitat esté siguiendo o vaya a seguir. Le he entendido que van a publicar un libro blanco de la medicina personalizada, pero me referiría más a qué política va a seguir la Generalitat en relación con la implantación, el desarrollo auténtico y efectivo para muchos más pacientes de la medicina personalizada, porque el gobierno del Estado español parece ser que va a tratar, gracias a una enmienda que ha hecho el Partido Socialista en el Parlamento, crear una estrategia nacional sobre la medicina personalizada. En ese sentido, ¿qué está haciendo la Generalitat ya? ¿Si está haciendo algo o va a ir de la mano de esa estrategia nacional de la medicina personalizada? Bueno, gracias por la pregunta. De hecho, la estrategia final no está decidida al 100%. Lo que sí es cierto
es lo que comentaba yo antes, ¿no? Que la interfase, y esto lo conoces bien tú, la interfase entre la investigación y la asistencia, de otra manera, en todo lo que la Dirección General de Investigación e Innovación en Salud de la Generalitat con el CatSalut, que es el que realmente decide la asistencia, hay una interfase difícil y compleja de poner, ¿no? Entonces aquí yo soy partidario de que se estandardice el hecho de la evaluación científica, de si realmente pues los elementos que se tengan que ir introduciendo, y ahora hablo sobre todo, lo primero que tenemos a la vuelta de la esquina son marcadores de todo tipo, de tumores, de cualquier enfermedad que se están identificando por parte de muchos grupos, ¿no? Pues yo creo que esto de aquí puede ser tratado realmente de una forma muy objetiva, muy científica, incluso por un comité ad hoc externo de científicos que pueden ser, no es, ni estar aquí, ¿no? Y decir realmente si esto de aquí se tiene que incorporar. Yo sí que creo que hay que hacerlo con rapidez, celeridad, y a aportar esta mejora al enfermo, ¿no? Otra cosa, estamos en contacto con la Administración del Estado de cara a si realmente esto se hace conjuntamente. Hay reuniones, realmente no es sencillo, en el sentido, yo creo, de que quizá priva por encima de todo la buena evaluación científico-técnica de la validez de aquel marcador. Y hablo de marcadores porque es el tema que tenemos más rápidamente como de medicina personalizada, ¿no? Si el paciente con tal o con tal, pues estamos de acuerdo que el cáncer de colon se tiene que mirar las mutaciones en el RAS, etcétera, etcétera, ¿no? Que cosas que cambian el pronóstico y el diagnóstico, ¿no? Y el tratamiento, ¿no? Pero en cualquier caso, yo creo que sí que tiene que haber un consenso, porque llegaremos a la conclusión que vale la pena invertir recursos en las cosas que sean claramente beneficiosas. Y en esto estaremos de acuerdo, yo creo que la mayoría, y no únicamente en el Estado, sino que yo creo que en el contexto pues del mundo y de los países que están avanzados con esta misma preocupación. Molt bé, hi ha alguna altra pregunta? Sí, aquí, gràcies. Sí, en primer lloc agrair aquest interessant debat. La tecnologia té grans promeses, però també ens enfronta a grans reptes, i un dels reptes és la seguretat. Jo volia centrar-ho. El professor Amat ha comentat la proliferació de les xarxes d'alta velocitat i l'internet de les coses, que serà una gran explosió en els propers anys. Nosaltres, els nostres quiròfans, els nostres robots, tots estan connectats a internet, molts dispositius implantables també estan connectats a la xarxa, i recentment hem viscut aconteixements com el virus WannaCry, que va parar tres hospitals al Regne Unit i va ser realment devastador i va afectar seriament el sistema sanitari. A mi em preocupa pues, que estem treballant amb protocols IP que són de finals del segle XX i realment això no ha evolucionat i no hem fet uns protocols robustos a l'hora de connectar els dispositius a la xarxa. Volia saber al panell a quina opinió té respecte a aquest tema. Gràcies. Un tema molt important que hem tractat abans. Sí. Miri, el que és evident és que les tecnologies han anat avançant perquè es puguin anar desenvolupant tota una gamma d'equipaments tecnològics que van des dels més cars i complexes, com pot ser els robots quirúrgics, fins als més petits i simples, que en canvi poden donar molta més operativitat als hospitals, com per exemple ara el doctor Hueto comentava, i avui ho ha explicat en els diaris, que un simple braçalet amb el xip electrònic permet monitoritzar i saber a cada moment el pacient on està. Les xarxes amb alta velocitat estan encriptades i són segures. Per xarxes locals, basades en Bluetooth, aquestes són obertes en el sentit de que són molt més vulnerables. Un dels reptes que tenim per la implantació d'aquestes tecnologies als hospitals, sobretot les de més baix rang de tecnologia, és de dotar-los de la seguretat i de la encriptació necessària per fer-los més invulnerables i que pugui millorar la fiabilitat. Però el que és evident és que l'operativitat d'això, que un metge pugui disposar de tota una sèrie d'instruments sense haver de correcar-los i connectar, perquè les connexions no físiques són tecnològicament possibles, això ja es veu que en els propers anys serà el dia a dia i sobretot permet fer més econòmic el sistema sanitari, perquè el sistema sanitari és complex. Va des del pacient, els serveis, el personal mèdic, des dels centres de diagnòstic, des dels hospitals, des de les ambulàncies, i la gestió de tot això
doncs hi ha un àmbit que és global i després hi ha un àmbit que és molt més local, inclús no només l'hospital, sinó a casa nostra. I això que des de casa nostra el metge que ens atès pugui seguir-nos monitoritzant gràcies a tots aquests dispositius que hi ha, en fi, és una tendència imparable i que la tecnologia ho fa cada vegada més fiable i més econòmic i més pràctic. Per tant, els propers anys això jo crec que serà, vaja, el dia de cada dia i fantàstic per als pacients. Alguna qüestió més sobre la seguretat? Molt bé. No. Penso que ja no hi ha més preguntes i a més s'han exhaurit el temps. Els agraeixo molt als ponents l'esforç que han fet de síntesi i de claretat en l'exposició. Crec que hem tractat els temes més importants que tenim en aquesta qüestió. M'ha agradat molt que el missatge hagi sigut optimista i positiu. No hem de tenir por de les noves tecnologies. És més, si tinguéssim por no faríem res perquè estan aquí, s'implantaran i són el nostre futur. El que sí hem de tenir és una certa prevenció per garantir que les tecnologies siguin utilitzades a fi de bé, que es diu. Moltes gràcies a tots quatre i moltes gràcies a vostès per la seva atenció.